és molt negatiu. De fet, ens vam assabentar de pura casualitat que l'Acción Juvenil Española i el Movimiento Falangista d'Espanya, que són com dos reductes falangistes franquistes, volen organitzar aquest acte el dissabte. A les 12 volen fer una missa a l'Església del Carme, a la 1 una ofrena a la Creu del Triall, que de fet és una creu que hi ha, que tots aquí la gent d'Olot la coneixem, però és una creu als caiguts, però aquella creu ja existia, és a dir, se la van reapropiar, ja existia per la Guerra del Francès, i per tant aquí s'agafen els símbols que els interessa, i a les 2 un dinar a la 10. Llavors nosaltres, com a Unitat contra el Feixisme o el Racisme, ens en vam assabentar i hem començat a moure fils perquè aquest acte no s'esdevingui, o bé es vegi que la ciutadania i altres moviments polítics i altres associacions de la Garrotxa, doncs ens hi posem. Però el que sí que nosaltres hem muntat és demà a les 8 del vespre al carrer, però a l'antic Consell de Cooperació i Solidaritat, una reunió perquè diferents això, aquí partits polítics, entitats de la ciutat, ciutadania, ens posem d'acord i decidim què fem davant això. De fet, Unitat contra el Feixisme i el Racisme és un espai on hi som persones com jo, la Denise, molta altra gent, però també és un espai on els partits polítics hi poden ser, on les associacions hi poden ser, i el que ataquem és el feixisme, el racisme i la xenofòbia. I aquest era un acte que ens toca directe de ple. El que passa és que nosaltres sols, evidentment, no hi podem fer-hi res. Necessitem que tota la ciutat i tota la massa social de la ciutat es pronunciï davant un acte d'aquesta envergadura i el 2013. Jo d'entrada, nosaltres tenim ja el feedback de bastanta gent que vindrà demà, i de tant de partits polítics, que ho troben una aberració, com entitats. Per tant, la resposta de moment és positiva. Demà veurem què decidim entre tots. De fet, fa poc es va aprovar el pla de convivència, en el que l'Ajuntament va aprovar que actes que atemptin contra la dignitat de les persones que siguin xenòfobs o directament racistes i que vagin en contra la dignitat de l'individu, de l'ésser humà, han d'estar prohibits. I de fet l'Ajuntament es va reunir dilluns i va emetre un comunicat que no estava d'acord amb aquest esdeveniment. I per tant, representants de l'Ajuntament demà hi seran a la reunió i entre tots decidirem què s'ha de fer, perquè de fet Unitat el que té és un sentit molt transversal i no ens volem apropiar de res. El que volem és atacar directament el feixisme, i el feixisme se l'ataca atacant-lo, diguem, oposant-nos-hi, no? Unitat contra el Feixisme i el Racisme és un espai, no és una associació i no és un partit polític, no, és un espai on hi poden participar-hi a títol individual persones que tinguin inquietud sobre aquest tema, partits polítics, que de fet, si entreu a la pàgina web veureu tots els partits polítics que s'han subscrit al manifest d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i associacions, des dels castellers, escoltes, esplais de Catalunya, és a dir, hi ha un munt, més de 600 entitats que volen, que treballen per combatre el feixisme, el racisme i la xenofòbia, que són moviments que, pel que sigui, per les circumstàncies en les que ens toca viure ara, estan tornant a brotar. Per tema de la crisi aguditza els extrems i fa que tots aquests moviments, doncs, s'hagin d'alguna manera la ciutadania activa combatre i fer un front comú, no? Llavors, les nostres línies de treball són, d'una banda, l'educativa, la pedagògica, perquè considerem que tots som igual i que, per tant, hem d'intentar educar a que moviments d'aquest estil no repeteixin i no rebrotin. Però, per altra banda, també la cultural, la festiva, la intercultural, combatre el racisme a través d'activitats, a través de lluitar contra la rumorologia, que fa molt de mal, i la política, que és un partit polític que està a diferents ajuntaments, a Olot també, que tenim dos regidors, que és Plataforma per Catalunya, que és un moviment, doncs, clarament feixista, no? Llavors, aquestes són les nostres línies de treball. Fa poc que ens hem configurat aquí a la Garrotxa, però tenim el suport, és tan transversal que tenim el suport, en aquest cas, per exemple, de l'acte de dissabte, de totes les unitats de Catalunya, perquè és un moviment que, com dic, té representants a molts municipis de Catalunya, no?